totes maneres, els vents que bufen de Madrid no semblen que vagin a favor de més autonomisme o d'entendre l'Espanya plural, no? Serà difícil i segurament això... Evident. A Madrid sempre les coses són difícils, mai són fàcils, no? Mani qui mani, mani el Partit Popular o mani el Partit Socialista. Però jo sempre recordo el que va passar l'any 90. A l'any 90, doncs, el PP, aquell PP que no era massa simpàtic, no? Va acabar parlant català en la intimitat. Mira per on. I no bufaven vents autonomistes en aquell moment. El que passa que hi havia necessitat del suport de Catalunya per tirar endavant determinades coses a l'estat espanyol, i llavors t'has de fer valer aquest suport. Per tal, caldrà un govern a Madrid que tingui necessitat de suports. Caldrà això, crec jo, perquè avui per avui veig molt difícil que els socialistes i els populars a Madrid facin una reflexió interna per donar-li una bona sortida a Catalunya després de la sentència del Tribunal Constitucional. No els veig en aquesta línia. Per tant, si ells no ho fan de motu pròpia, doncs aleshores vol dir que haurem d'utilitzar la nostra força, la que tinguem en aquell moment, a dintre del conjunt de la política de l'Estat. El president Pujol deia ahir que s'havia quedat sense arguments per dir que no calia la independència, per dir que hi havia altres vies. Vostè també? Bé, és que el president Pujol durant molts i molts anys va ser un defensor de la via d'intentar construir l'estat plurinacional, que Espanya es convertís en un estat plurinacional. Després de la sentència del Tribunal Constitucional, jo crec que el president Pujol, i jo en aquell projecte també hi vaig ajudar, al seu costat, ell mateix s'adona que aquell projecte que era molt seu, per altra banda, i molt compartit per molta gent a dintre de Catalunya, després d'aquesta sentència això no té més recorregut, perquè és que Espanya no es vol convertir en un estat plurinacional. I com que té més força que nosaltres, i són més que nosaltres, i no volen canviar, doncs difícilment els farem canviar. Aleshores, si tu no pots fer canviar en aquell en el qual tu et pots entendre per ser allò que tu vols ser, doncs quin camí et queda? Doncs ser tu mateix. De totes maneres, vostè ha marcat l'objectiu principal, que és treure el carro del pedregar de la crisi econòmica, lluitar contra la crisi. En aquest sentit, l'altre dia afirmava aquest objectiu de reduir l'atur a la meitat. Això com ho fem? Sí. A veure, jo el que vaig dir exactament va ser el següent. Vaig dir, si el lema nostre és aixecar el Catalunya, que aquest és el nostre lema, aixecar Catalunya, això, des del punt de vista econòmic, aixecar Catalunya significa reduir significativament l'atur, perquè l'economia sobretot és feina. Si no ha de servir per crear feina, doncs ja és una altra cosa. I aleshores la pregunta que jo mateix em feia és què vol dir reduir l'atur en un país? Si estem al 18% i el promig dels països de la Unió Europea, els nostres socis estan entre el 9 i el 10, doncs home, reduir l'atur vol dir estar entre el 9 i el 10, no en el 18. I aquest és el propòsit que nosaltres tenim, és un objectiu. La fórmula, la recepta? Jo no puc prometre una fórmula màgica. Com es crea feina en un país? Qui la crea, la feina en un país? Doncs la creen les empreses, el teixit productiu, la petita i mitjana empresa sobretot, aquesta és la que crea feina, i els autònoms. Què ha de fer un govern? Donar confiança en aquest teixit productiu, fer les coses fàcils en aquest teixit productiu. L'administració de la Generalitat, en lloc de posar traves, ha de donar facilitats. S'ha de fer una moderació fiscal. En lloc de pujar impostos en plena crisi, hi ha d'haver una moderació fiscal perquè la gent no hagi de pagar més a l'Estat en un moment en què necessita els diners per consumir o els diners per invertir en les seves empreses. El tema de les infraestructures que comentàvem abans per facilitar la competitivitat del país, una acció de promoció de l'exportació catalana per eixamplar els nostres mercats. Tot això vol dir donar suport a un teixit productiu que, en el fons, és el que després ha de crear aquesta feina. La feina no la crea l'administració, i malament si la crea només l'administració. El pes de l'administració ha anat a massa, cal reduir-lo? Jo crec que és massa, sincerament, jo crec que sí. S'ha de reduir el pes de l'administració. Jo en dic que una administració austera, una administració més prima i una administració més àgil. Ara, evidentment, això no vol dir treure funcionaris, com alguns diuen, perquè els funcionaris tenen les seves places guanyades per oposició i les tenen durant tota la seva vida professional, a menys que no cometin una gravíssima irregularitat. Ara, tot l'aparell, diguem-ne, polític de la Generalitat, organismes de tota mena, consorcis, institucions, empreses públiques, moltes vegades duplicades, càrrecs de confiança, personal eventual, número de conselleries, direccions generals, tot això sí que es pot reduir. I es pot reduir almenys un 20 o 25% perquè hi hagi una administració més prima i més eficaç. La situació econòmica ha provocat aquestes anomenades tensions de tresoreria i això ha provocat també aquesta emissió de bonus a la ciutadania, que es va començar divendres i continuarà aquests dies. Ens recomanaria comprar-ne a la ciutadania? Jo ho he recomanat perquè des del punt de vista de l'inversor, del ciutadà, el que tingui uns estalvis,
On trobarà el 4,75% a un any? A interès fixe, a un any, i a més amb una inversió segura, perquè la Generalitat és estat i per tant doncs, la inversió és segura. No? A on ho trobarà això? No ho trobarà enlloc. Per tant, des del punt de vista del particular, és bo. Ara, des del punt de vista de la Generalitat, doncs un pèssim negoci, perquè la Generalitat ha de pagar un interès molt gran i a més ha de pagar una comissió molt alta en els bancs i a les caixes que li col·loquin aquests bons en els particulars. Per la Generalitat és ruïnós, pel particular és un benefici important. Esclar, jo haig de recomanar que la gent em compri si pot i si vol, però si sóc president de la Generalitat doncs hauré de trobar la fórmula per tornar tots aquests diners i d'aquí un any, a més. Vull dir que la patata calenta que deixen és forta. El conseller Castells deia que seria una mostra de sentit de país que el primer dia de l'emissió d'aquests bonos que es poguessin comprar el president de la Generalitat i el cap de l'oposició, en aquest moment vostè, en compressin conjuntament. Per què no s'ha produït aquesta imatge? Això és una tonteria del senyor Castells, que ha contribuït a deixar la Generalitat amb la hipoteca que l'estan deixant, que ha de pagar aquests tipus d'interès per obtenir recursos, per obtenir diners, que vol dir que s'està tractant a la Generalitat de Catalunya com si fos una administració gairebé morosa, perquè no se li cobra pràcticament a ningú un interès d'aquestes característiques, i a sobre, i això sí que no és tenir sentit de país, és a dir, fer un forat a la Generalitat, com han fet aquesta gent, això és exactament el contrari de tenir sentit de país. I ara intenten convertir això en una espècie d'operació patriòtica. Home, que no fumem, no? Vull dir, l'operació patriòtica és no arruïnar la Generalitat, no deixar-la hipotecada com l'estan deixant hipotecada. Això és l'operació patriòtica. Deixar-la hipotecada per anys i panys, això és exactament al revés de tenir sentit de país. Dit això, jo recomano que tothom que vulgui, a títol particular, els compri. I a més, aquests diners els tornarem i pagarem el tipus d'interès tan alt que el senyor Castells i companyia han dissenyat. Ara, jo no en compraré. Per què? Perquè seria una posició molt egoista per part meva. Si jo puc ser el president de la Generalitat, el que no faré és anar a fer una operació que jo sé que per la Generalitat és lesiva. Entenc que la gent ho pugui fer, perquè ha de defensar els seus interessos particulars, però jo no puc posar per davant el meu interès particular abans que el sentit de la institució que jo vull presidir. Volia parlar de dos temes de territori, d'un n'hem parlat, que és el quart cinturó, l'altre que volia parlar és la B500. Vostè, el mes de novembre de l'any passat, va ser a Martorelles, a Sant Fos, i va prometre que la B500 es faria sense peatge. Si arribàvem a temps, vaig dir, recordi-ho. I a més això està en aquest compromís, no em diria programa electoral, però sí compromís, que és el llibre de la Pilar Rahola, que això segurament moltes persones ho han pogut llegir. Això ho manté? Ho mantenim si arribem a temps. I arribaran? Bueno, no ho sé. Si arriben? No ho sé, perquè ara no sé exactament en quin punt està el projecte, no? Però, esclar, si tot està dat i beneït, doncs aleshores serà molt complicat fer marxa enrere. Però per poc que puguem, la nostra intenció és que concretament aquella via no sigui una via de peatge. I el traçat també el canviarien? I el traçat, si arribem a temps també, haig de veure fins a quin punt això està consolidat o no, però si arribem a temps ho farem bé. Ho farem bé vol dir que una mica l'exemple del quart cinturó. Són coses que s'han de fer, perquè aquestes infraestructures es necessiten, però s'han de fer bé. No s'ha de trinxar innecessàriament el territori, perquè hi ha altres maneres de fer-ho i de fer-ho bé. Estem arribant al final. 3 preguntes només. Si al final pot formar govern, a la tercera s'aplicarà la limitació de mandats, i quants mandats? Doncs miri, en principi 2. Això no és un tema legal, perquè no hi ha cap llei que ho marqui, ni n'hi haurà cap, probablement, a dintre de Catalunya. Nosaltres no tenim un sistema presidencialista, com tenen els Estats Units o com té França, per exemple, que el president l'elegeix directament, el tria directament la gent a través de les eleccions. Nosaltres tenim un sistema que se'n diu parlamentari, és a dir, que els presidents els trien els parlaments, no directament els ciutadans. Jo ho sé molt bé, perquè si hagués estat directament elegit per la gent, doncs el senyor Montilla no hauria arribat a ser president de la Generalitat, no? Perquè no va guanyar les eleccions. Per tant, no és un tema legal. Ara, jo personalment, com que ja ho he fet a dintre de Convergència, doncs ho faré també a nivell del país. Jo dic, en principi 2, i com a molt màxim, però molt màxim, poden arribar a ser 3, però mai més de 3, i idealment haurien de poder ser 2 per poder deixar una feina feta significativa. Pensa en la configuració d'aquest govern dels millors en les carteres? És a dir, qui serà conseller, qui no? En aquests moments hi penso molt poc, la veritat. Jo tinc la idea clara del que vull fer, això que en dic el govern dels millors, tant dels millors de Convergència i Unió com de fora de Convergència i Unió. Per tant, un govern obert, de mentalitat oberta, amb gent de primera fila, això ho tinc clar. Ara, anar a triar les persones en aquest moment no em correspon, perquè jo no sóc el president de la Generalitat. Jo he de guanyar unes eleccions, i no són unes eleccions fàcils, les he de guanyar, i les he de guanyar bé, i a més governar.
I quan tot això hagi passat, si veig que ha passat el dia 28 de novembre al vespre, aquell diumenge 28 de novembre, doncs el 29 de novembre jo em posaré a dissenyar el futur govern sota aquest criteri de el govern dels millors. Si pot formar govern, es limita els mandats. Si no pot formar a la tercera, ho deixarà estar? Jo no hi penso en això, perquè vostè comprendrà que quan una persona com jo s'ha presentat 2 vegades a les eleccions com a cap de llista, ha guanyat 2 vegades i s'ha quedat a l'oposició, només ho torna a intentar una tercera vegada si té la mentalitat absoluta i total que se'n sortirà. Perquè si penses que vas a perdre, ja no t'hi presentes, ja s'hi presenta un altre. Després de 2 entrebancs tan forts, doncs només ho intentes una tercera vegada si estàs convençut que te'n surts. Que no me'n surto? Doncs escolti'm, jo l'endemà, 29 de novembre, prendré les decisions que calgui prendre, però en aquest moment no hi penso en absolut, perquè crec que ens en sortirem i que ens en podem sortir. Doncs hem arribat al final, li agraïm aquests minuts que ens ha dedicat i com farem amb la resta de candidats que puguem parlar, li desitjarem molta sort en aquesta campanya. Moltes gràcies, senyor Artur. Moltes gràcies a vostè i a vostès. I nosaltres ho deixem aquí, tornarem en les properes setmanes o dies per parlar amb més candidats en aquestes eleccions del Parlament de Catalunya.